L'Alba i l'Andrea estudien el cicle de grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència a l'Institut Miquel Tarradell al Raval. En el marc de la iniciativa Apadrina el teu equipament, han organitzat una visita guiada a la filmoteca per als veïns d'edat avançada del barri. Con muchos meses de antelación, haciendo entrevistas con la filmoteca, con las educadoras de Alsabitatxas y preparándolo todo. Recordar viejos tiempos, sobre todo para en la filmoteca, concretando lo que hemos hecho nosotras. Para ellos es importante revivir el pasado, creo yo. La filmoteca ha estat per a molts d'aquests visitants tot un descobriment. No la conocía, solamente por fuera, me encantó, aparte muy agradable, las chicas explicaron muy bien todo, vimos cosas que en mi época, y yo que tengo 73 años, hay cosas que yo las viví. Al marge d'apropar els equipaments del Raval als veïns, en aquest cas concret, les estudiants han pogut posar en pràctica les nocions que han treballat a classe. Aquí tenim un afegit. El que tenim avui, diguéssim, és una experiència d'aprenentatge-servei que s'ha sumat, no, al que era el projecte inicial de l'Apadrina. Aquesta iniciativa de la Fundació Tot Raval va néixer fa 4 anys amb l'objectiu d'apropar els grans equipaments culturals a les escoles i instituts del barri.